Explicar la història del jazz segons com pot resultar feixuc. La vella Dixieland ha trobat, però, la solució per aconseguir que el jazz i la seva evolució es tornin d'allò més atraients i interessants. Així, aquest diumenge, la banda de jazz iniciava la seva actuació amb una inicial col·laboració de músics de l'Escola de Música de Cardedeu. Seguits d'aquesta presentació, ells es feien amb l'escenari i precedien cada peça amb explicacions del context al que pertanyia. Hi havia hagut fins llavors els músics clàssics. Es van inventar sordines, coses que canviaven el so. D'aquesta manera, avançaven animats i molt amens en aquesta història del jazz a través del vent metall, corda i percussió que ocupava l'escenari. Cap a la meitat de l'actuació, Estero Vejero, com a artista convidada, acabava de seduir el públic amb una veu purament jazzística. La vella Dixieland, ja amb 30 anys al darrere, tancava amb gràcia i bones vibracions el seu petit viatge a través de la història del jazz, apte tant per a petits com per grans.